Oscil·lar el braç de forma relaxada. Col·locar el bastó a l'alçada de les escàpules i girar el tronc cap a la dreta i cap a l'esquerra. Nadar amb el bastó cap endavant. Nadar amb el bastó cap enrere. Nadar braça endavant. Nadar braça enrere. Dirigeix les espatlles cap avall i endavant i després enrere i avall. Agafa una pilota imaginària i pujar-la per sobre del cap. Controla les escàpules i l'obertura de l'espai entre clavícules. Agafar una pilota imaginària sense tensió a la goma i pujar-la a l'alçada del front. Tensar la goma durant 10-15 segons i baixar els braços sense tensió. Fixar una goma a l'alçada del melic i col·locar les mans a l'alçada de les butxaques del pantaló. Estirar la goma, obrint el tòrax i tancant les escàpules on les mans quedarien a l'alçada de la costura del pantaló. Agafar la goma i estirar-la amb la mà del costat de l'espatlla afectada. Manté l'alineació de les espatlles i els colzes a nivell horitzontal. Tensar la goma durant 10-15 segons. Relaxar els braços sense tensió. Col·loca la goma per sota de les cuixes i entrecreua-la per davant de les mateixes. Estira la goma amb les dues mans, mantenint els colzes fixos a les costelles i obre el tòrax. Tensa la goma durant 10-15 segons. Després, relaxa els braços sense tensió. Col·loca la goma per darrere de l'esquena a l'alçada de la vora inferior de l'escàpula. Manté els colzes estirats verticals al terra i estira la goma cap al sostre. Tensa la goma durant 10-15 segons. Després, relaxa les espatlles sense tensió. Estira sobre l'espai afectada i dirigeix el palmell de la mà cap al terra, mantenint la flexió del colze i de l'espatlla. Manté la postura durant 30 segons i relaxa el braç. Estira sobre l'espai afectada i dirigeix el palmell de la mà cap al terra, mantenint la flexió del colze i de l'espatlla. Manté la postura durant 30 segons i relaxa el braç. Assegut amb les cames estirades, recolza't amb les mans enrere i manté les espatlles enrere i avall durant 20-30 segons. Recolza el palmell de la mà en el cantell d'una paret mantenint un angle de 90 graus la flexió del colze. Gira el tronc cap al costat contrari i estira amb la mà el teixit muscular. Manté de 20 a 30 segons. Inclina el cap amb l'ajuda de la mà col·locant-la a la cara lateral del cap a prop de l'orella. Dirigeix-la cap a l'espatlla. Manté de 20 a 30 segons aquest estirament. Col·loca la mà a sobre el cap i dirigeix el colze i la mirada cap al peu del mateix costat. Manté de 20 a 30 segons aquest estirament.
Col·loca la tovallola a sobre de l'espatlla. Agafa l'extrem que penja per davant amb la mà contrària i estira la tovallola enrere i avall, amb la mà situada al gluti. Manté de 20 a 30 segons l'estirament.